Toni Roig, en molt de moments, va ser tatxat de radical. Ja l'any 95, diverses ràdios d'aquí de Mallorca ens van censurar un tema que se deia concert per 4 guitarrons, que en principi no anava contra ningú, sinó simplement en defensa de la llengua. Això va ser l'any 95. El 2007 va escriure aquest altre tema de No ens fareu callar, com a molt premonitori, no? La lletra també va ser tatxada de radical, encara ara de vegades se l'acusa d'excessivament radical, i jo penso que hem arribat un moment que no calen ja posicions febles. De les herbes molles se'n torquen el cul i no ens faran callar. Gràcies. Bé, han repartit lletres i mos agradaria moltíssim que mos acompanyéssiu. Gràcies. No ens fareu callar, hereu sou de dictadura, no deixarem de cantar, per molt que tingueu mà dura, no per a la majoria, la raó vos fa costat, expressar-nos en llibertat, és lluita de cada dia. No ens fareu callar, malgrat encegueu la vida. No ens fareu callar, polítics de dreta estantissa, sols ens podreu marginar, servint-vos de la mentida, defensors del feixisme, vos manca sensibilitat, conviure al vostre costat, és un nou colonialisme. No ens fareu callar, malgrat encegueu la vida. No ens fareu callar, caureu com fruita madura, fills sou de Satanàs, heu destrossat la natura, l'història vos jutjarà, anunci del camp de Sibila, el cel vos castigarà, cremareu en eterna foguera, no ens fareu